Vols respostes d'un expert o d'un desconegut que passava per allà? Quan no li dius a la IA qui és, ella improvisa. Però si li assignes un rol concret, com expert, assessor, formador, terapeuta, tot canvia. El llenguatge, el to, les prioritats i fins i tot el format. Mira això. Escriu-me una rutina d'exercicis. I ara actua com un entrenador personal especialitzat en entrenament funcional per a adults de més de 40 anys. Escriu una rutina setmanal de 3 dies amb escalfament, força i estiraments. El primer sembla escrit per una aplicació. El segon, per un entrenador que et coneix de veritat. Assignar un rol a la IA és donar-li identitat. I això ho canvia tot. És clau per obtenir respostes més expertes, més útils i més humanes. La propera vegada no parlis amb un desconegut, parla amb un professional.